El Club de Bàsquet Tordera es va fundar el 1865 per un grup d'amics com una secció dins del club de futbol de la mateixa localitat. No va ser fins l'any 2003 que podrien disposar d'un camp fixe per entrenar-se, amb la creació del nou pavelló municipal. El Club de Bàsquet Tordera va pertànyer al Club de Futbol fins l'any 1991, que seria quan es desvincularia del tot, passant a anomenar-se com el coneixem avui dia. Passant a redactar els seus estatuts i actuar d'una forma totalment independent. Va ser llavors quan es dissenyaria l'escut com es coneix actualment. El club disposa de 20 equips, 9 equips masculins, entre sènior i premini, i de 6 femenins de les mateixes categories, exceptuant el mini. A aquests s'han de sumar l'escola. L'últim esdeveniment disputat per al Club de Bàsquet Tordera va ser contra l'Arenys Bàsquet, per 75 a 71 punts, respectivament. Va ser un partit difícil, pel que fa respecte als justos resultats, però en aquest cas el Club Bàsquet Tordera es va imposar per 4 punts.